Aquest és l'aplaudiment que han rebut els alumnes de primer de batxillerat escènic de l'Institut Alexandre de Blofeu al Teatre al Jardí de Figueres. Han representat Antígona, la tragèdia escrita per Sòfocles més de 400 anys abans de Crist. I ara ho ha perdut tot. I quan l'home de renunciar allò que li fa plaer, no crec que ja que et visqui, sinó que és un cadàver vivent. Omple't de riquesa la casa, si vols, i viu amb l'esplendor d'un tirà. Malaurats d'aquests, els meus! Oh, fill meu, has mort, ens has deixat, i per la meva naciesa i no pas per la teva. Oh, port malaurat de l'Hades, per què? Per què vols destruir-me? Tu, que m'has portat la notícia d'aquests nous infortunis, què volen dir aquestes paraules? Tornes a matar un que ja és mort. Que vingui la millor de les morts portar-me el meu darrer dia, el meu final. Que vingui, que jo no vegi mai més la llum del meu darrer dia.